La seu de la Unió Empresarial Intersectorial de Granollers ha acollit avui divendres una jornada que ha girat entorn al sector químic del Vallès Oriental, organitzada pel Consell Comarcal en el marc de la taula Vallès Oriental Avança. L'objectiu de la trobada ha estat presentar i aprofundir en l'estudi del sector químic del Vallès Oriental, que analitza diferents àmbits del seu teixit empresarial, com l'ocupació, l'impacte econòmic o ambiental, entre d'altres. Una trentena d'empresaris i empresàries hi han assistit i han interactuat amb els ponents amb apunts sobre l'estudi. Bé, avui hem presentat l'estudi del sector químic del Vallès Oriental, que és una feina amb la que portem treballant més de 3 anys. La pandèmia ens va fer aplaçar-la una estoneta, però ara l'hem reprès amb força. I tenim l'objectiu d'acompanyar, d'empènyer el sector químic del Vallès Oriental, que és la primera potència econòmica de la nostra comarca, doncs d'empènyer-los perquè s'organitzin, perquè creixin, perquè dinamitzin encara més i millor la nostra economia. Amb aquest objectiu s'han dut a terme 2 intervencions. En les quals s'han situat diverses estratègies de creixement i també la possibilitat de que aquestes empreses s'estableixin com a clúster a la comarca, amb la col·laboració d'acció de la Generalitat de Catalunya, per tal d'empènyer el sector químic a seguir creixent i modernitzant-se al Vallès Oriental. Avui el que fem bàsicament són 2 intervencions, una de la consultora J3B3, que és la que ha fet l'estudi, l'anàlisi qualitatiu i quantitatiu d'aquestes dades del sector, i per una altra banda tenim l'Anna Monjo, que és la líder de l'equip Catalunya Clusters d'Acció de la Generalitat, doncs, que també ens explica una mica quin és el mapa català dels clusters, quin és el mapa català del sector químic i com el Vallès Oriental pot adquirir el seu paper en aquest mapa. Després de les ponències s'ha habilitat un espai de trobada i networking per a que els empresaris i empresaris assistents puguin comentar tot el que s'ha tractat en la jornada.